qüestions que has plantejat, que són interessants, a la meva intervenció. Quan Joan me va proposar lo de la intervenció sobre mediació, li dic, caram, quina casualitat, justament al centre penitenciari Mas d'Enric, que per cert tenim un any i escaig de vida, o sigui, som un centre jove, havíem encetat un servei de conciliació, que no de mediació, per una qüestió apreciativa que després us comentaré, un servei de conciliació que, a més, li estaven donant un abast, o sigui, que el que es feia amb aquest servei de conciliació arribés també al procediment sancionador, o sigui, que el títol venia, que, vamos, venia quadrat. I, per tant, la meva exposició anirà, primer faré breus comentaris sobre com funciona aquest servei de conciliació i després buscaré donar resposta a les qüestions que plantejava l'AIDA sobre com fem que aquest servei de mediació o de conciliació tingui una incidència, bé sigui a nivell preventiu o posterior, quan ja tenim el procediment disciplinari en marxa, perquè tingui alguna mena d'incidència en les sancions o en el procediment sancionador. Per començar, el primer que us vull dir és que, clar, que un jurista parli de mediació, o sigui, no és que, Carol, tu te sentis estranya aquí entre juristes, és que els juristes ens sentim estranys davant de la mediació. Per què? Perquè si tu fas una cerca de la paraula mediació en tota la legislació penitenciària, te sortirà un zero, però a més un zero ben gros. O sigui, no hi ha cap possibilitat, ni es preveu cap possibilitat de mediació en l'activitat penitenciària, però és que ni tan sols en l'activitat penal, que s'està fent servint d'una manera bastant assídua la mediació penal, tampoc no tenim cap tipus de legislació. Per tant, el jurista quan s'aproxima a la mediació, què troba? Nosaltres sempre ens volem moure en un marc normatiu, és a dir, necessitem un marc en el qual veure les normes que hem d'aplicar, fer una interpretació i a partir d'aquí ens podem fer una estructura mental de què estem parlant, però en el cas de la mediació no ens passa. I l'únic que trobem en la normativa és alguna recomanació a nivell europeu del Consell d'Europa sobre què s'ha de fer servir la mediació penal, sobre què és positiu, i fa això una sèrie d'indicacions als països perquè l'utilitzin. I nosaltres, al Codi Penal, el que tenim és l'article 21.5, si no recordo malament, que li dona importància o li dona rellevància a la reparació a la víctima i, clar, per fer aquestes aproximacions a la víctima s'utilitza la mediació penal, però ni tan sols apareix com un procediment per col·locar-lo en el procediment penal. I en el procediment penitenciari ens passa el mateix. Conclusió, no és que tu te sentis estrany, és que nosaltres ens sentim estranys, però la conclusió quina és? Doncs que tot està per fer i que tot és possible. Per tant, el que hem de fer, penso jo, és omplir tots aquests forats que tenim amb una realitat que és evident, i és que la mediació s'està fent servir, la mediació civil, que ja està regulada, però s'està fent servir a l'àmbit penal, a l'àmbit penitenciari, inclús a l'àmbit de la funció pública, sense tenir un marc legal, però que a poc s'està introduint. Al final de la meva exposició, això ho comentaré, les situacions o els moments procedimentals en els que es podria aplicar la mediació o la que ja l'estem aplicant amb aquest servei de conciliació que us comentava, per si s'enceta un debat i si és interessant, demanem unes pizzas i ens quedem aquí fins a l'hora que sigui. Això sense més problema. Us comento en què consisteix el servei de conciliació de Mas Enric. I dic conciliació i no dic mediació perquè, a diferència del servei que heu plantejat vosaltres, en nosaltres les persones que intervenen en aquesta solució de conflictes són funcionaris de dins del sistema, és a dir, ho fan personal de l'equip de tractament i personal d'interior. Són els que fan aquesta actuació. Es diu així Servei d'Intervenció Conciliadora de Conflictes, que ja li hem anomenat SICO, que aquesta també és una deformació penitenciària, tendem a fer acrònims de tot el que ens trobem pel món, PUC, PIT, de tot, li hem posat SICO, i això,
les actuacions les realitzen personal del centre. Com heu comentat, aquests serveis de conciliació i de mediació són molt efectius perquè realment serveixen per donar pau a les presons, perquè els interns també s'enfrontin a situacions xocants com aquesta que deies, el meu rival el tinc aquí davant i estic assentat aquí davant d'ell i no passa res i estan els professionals al costat. Vull dir, són situacions noves que els interns també els ajuden a afrontar els conflictes d'una manera diferent. Tot això era l'objectiu del servei que volíem implementar, però el que va motivar que es posés en marxa va ser una qüestió més casolana, és a dir, nosaltres som un centre gran, que en principi té 7 mòduls de règim ordinari, el que passa és que inicialment en la primera fase només es van obrir 3 mòduls de vida ordinària i en la separació interior la classificació dels interns es feia pels programes de tractament, o sigui, per les necessitats tractamentals de cada intern. Aleshores, què ens estava passant? Doncs que hi havia conflictes entre interns que no es podien resoldre d'una manera definitiva perquè els interns retornaven al mòdul de procedència perquè havien de continuar dins del seu programa de tractament i a més no tenien possibilitats físiques per fer la separació, a la qual es trobaven que aquests conflictes se podien enquistar i necessitaven alguna eina que fes possible que aquestes dues persones que havien tingut un conflicte tornessin a conviure. Aquest va ser un dels motius principals de posar en marxa aquest servei. Com ja heu comentat també, quan intervenim, quan intervé aquest servei de conciliació? No només intervé a posteriori, quan ja hem tingut el conflicte, sinó també que intervé d'una manera preventiva, una mica donant resposta a el que tu comentaves, Aida. Quan se detecta un conflicte entre dos interns o les incompatibilitats, que moltes vegades són incompatibilitats històriques, perquè han tingut un conflicte fa un munt d'anys i encara es manté i necessita algun tipus d'actuació per desllorigar aquesta situació. Conflictes entre interns, per tant, incompatibilitats, conflictes ja sobrevinguts i l'altra possibilitat, que ja hi hagués algun... hi ha hagut un expedient disciplinari, o sigui, la presència de l'expedient disciplinari no necessària, podria ser que hi hagués un expedient o d'una manera prèvia que hi hagués algun problema de convivència que necessités alguna intervenció. Com funciona? O sigui, com ho desenvolupen al centre? Quan detectem aquestes situacions, normalment és el funcionari del mòdul que li comunica al cap de serveis, el cap de serveis ho passa a l'equip directiu pel despatx diari, i és en aquest moment en què s'inicia la primera fase, que és de derivació. L'equip directiu decideix quins casos són els que passaran a intervenció d'aquest servei de conciliació. Es procura que no passin conflictes que no són greus, per no cremar tampoc el servei, sinó que intervinguin en aquells conflictes que realment necessiten una intervenció per procurar que aquesta convivència posterior pugui realitzar-se sense més incidents. Un cop ja s'ha decidit la derivació, se passa a l'equip del SICO, hi ha una primera intervenció que la fa el referent de tractament, que és una intervenció prèvia, per això estem parlant sempre de la voluntarietat dels que participen. Per tant, en aquesta primera exploració el que es mira és si hi ha voluntarietat o si hi ha compromís d'acceptar aquest procés de mediació. Si és que es veu que l'intern o la interna encara està en una situació d'enfrontament i que no vol saber parlar de l'altre i continua en aquesta situació, se fa una revaloració al cap de 48 hores per veure si ha canviat aquesta situació inicial. En el cas que hi hagi compromís d'acceptació del procés, i es passa a la segona fase d'intervenció. Després d'aquesta primera intervenció, que és individual, en cada un dels interns, després se fa una intervenció conjunta. I en aquesta intervenció conjunta és quan s'arriba o no a acords o a compromisos dels interns, en el cas d'aquest que li havia pres el jersei, préstecs que no s'han tornat,
evitar posteriors conflictes, s'arriba a tota una sèrie d'acords que firmen els dos i aquesta documentació, aquest document, se traspassa, si hi ha hagut, a l'expedient disciplinari. Se traspassa a l'expedient disciplinari perquè posteriorment tindrà efectes també en el procediment sancionador. Més coses. No només lo traspassem al procediment sancionador, sinó que també aportem aquest compromís, o sigui, aquesta acceptació de conducta, l'aportem a l'expedient de rehabilitació i a l'agenda de tractament. O sigui, en aquests dos llocs trobarem la informació. Possibles beneficis de l'Inter en el procediment sancionador en el cas que hi hagi hagut un acord conductual en un procés de conciliació. Ara només els anuncio i després ja quan faci tot el catàleg de les possibles incidències que pot tenir aquests processos en el procediment disciplinari, ja me detindré una miqueta més. Pot haver una reducció de la durada de les mesures cautelars, pot haver una minoració de la sanció i podria haver també una cancel·lació anticipada de la sanció. Aquestes tres possibilitats de beneficis en el procediment sancionador. I ara ja passo directament al catàleg de possibles incidències que pot tenir tant un servei de mediació o un servei de conciliació en el procediment disciplinari. La primera, i anava una mica en funció també del que comentaves en la primera de les reflexions que has fet, la primera és la que preveu l'article 241 del reglament penitenciari, que és qui decideix quan s'incoa un expedient disciplinari. La potestat està otorgada al director del centre, que ho fa quan hi ha indicis que s'ha produït una infracció disciplinària. L'ordena perquè el redactat és acordarà en castellà i en català, em sembla que és ha d'ordenar, o sigui, no és potestatiu, és imperatiu. Però és curiós perquè aquesta potestat que li otorga al director i que li ordena que en el cas que vegi indicis d'infracció li ordena incoar l'expedient disciplinari, en canvi, el funcionament dels mòduls de respecte, i em refereixo sobretot a lo que trobem a la resta de l'Estat, en els mòduls de respecte tot el procediment disciplinari queda en un segon terme i s'utilitza el que es diu és una manera alternativa de la resolució dels conflictes, a lo qual diguem que en aquests mòduls el director fa una renúncia, per dir-ho d'alguna manera entre cometes, d'aquesta potestat reglamentària que d'altra banda el reglament li otorga la facultat però també li ordena que quan vegi indicis d'infracció ha d'incoar un expedient disciplinari. Però la situació que ens trobem és que el mòdul de respecte estan funcionant en altres maneres alternatives, doncs això, d'afrontar les conductes disruptives. Un altre punt en què es pot utilitzar la mediació també, i que nosaltres ho tenim previst de fer-la servir, és en les mesures cautelars. Quan hi ha un enfrontament entre dos interns, si a l'enfrontament hi ha perill de que pugui haver agressions entre ells o està en perill la integració física d'algun d'ells, el reglament penitenciari, l'article 243, preveu la possibilitat que puguin ser separats temporalment de la resta d'interns. És a dir, tenim dos interns agressius que, a més, hi ha perill que entre els dos pugui haver un enfrontament físic amb danys. Si nosaltres actuem amb aquest servei de conciliació, com dèiem abans, i actuem, no sé si ho he comentat abans, però no actuem en calent tampoc, esperem 24 hores abans d'aquesta primera exploració. I ja quan actuem al cap de 24 hores, doncs ja veiem com està l'inter, si l'inter està receptiu, si l'altre inter també està receptiu, si hi ha manera de fer la trobada entre els dos, doncs aquest període de les mesures cautelars, que d'altra banda tenen una duració indeterminada, si us mireu el 243 no preveu
quant temps pot estar un intern en mesura cautelar, en canvi sí que limita el període que pot estar sancionat, però no preveu expressament la limitació de la mesura cautelar. Si nosaltres aconseguim desencallar a través d'aquest procés de conciliació aquesta situació, la durada d'aquesta mesura cautelar la podem reduir, perquè si els interns s'han compromès a que aquest enfrontament no continuarà i, a més, d'alguna manera han reconegut la seva infracció i que, a més, han retornat l'equilibri, és a dir, si era perquè un li havia pres un jersei a l'altre o si era perquè no li havia pagat 3 paquets de tabac i es comprometen a desfer l'origen de l'enfrontament, aconseguirem que la durada d'aquestes mesures cautelars reduir-la al mínim possible. Un punt d'intervenció. Un altre moment en què podem també intervenir en la mediació és, una vegada hem tingut èxit amb aquest acte de conciliació, en el moment de graduar la sanció, preveu l'article 234 del reglament penitenciari que per graduar la sanció que se li ha d'imposar a l'intern s'han de tenir en compte determinades circumstàncies, que vindria a ser un símil similar a les atenuants i agreujants previstes al Codi Penal. I nosaltres, que també ho estem aplicant, estem fent una aplicació analògica, perquè suposo que ho sabeu, el procediment sancionador, que està molt ben regulat, el procediment sancionador penitenciari, que està molt ben regulat i detallat al reglament penitenciari, però té coses que no regula. I ha previst el Tribunal Constitucional que en tot allò que no estigui regulat pots anar a veure de les fonts del dret penal. O sigui, hi ha determinades qüestions, com per exemple realització de proves, agreujants, atenuants, totes aquestes qüestions que no venen detallades en el reglament penitenciari i que podem anar a buscar-les a la normativa penal. En definitiva, nosaltres apliquem l'atenuant de reparació quan hi ha, dintre dels acords, hi ha un penediment de l'acció, hi ha un reconeixement que han fet alguna cosa malament i que, a més, estan disposats a no repetir aquests enfrontaments. I apliquem l'atenuant de reparació i reduïm la sanció en una part proporcional a l'hora d'imposar-la en la comissió disciplinària. També una cosa que m'he saltat, que no sé si ho vull comentar a vosaltres, quan se detecta també per part de los que intervenen en el procés de conciliació, quan detecten que estan fent servir aquesta mediació per obtenir beneficis que no són els propis d'aquest servei, o que d'altra banda hi ha pressions per part d'un intern sobre un altre per acceptar la mediació, per aconseguir beneficis, els que porten el procediment d'intervenció, els professionals que ho porten, poden en qualsevol moment cessar la seva intervenció i donar per finalitzada el procés de conciliació. Més moments que, per cert, jo crec que no ho he vist fer servir en 30 anys d'experiència penitenciària, que és la suspensió de l'efectivitat de les sancions d'aïllament per motius de tractament. Jo he vist suspensions per motius mèdics, però per motius de tractament no n'he vist. El procés de conciliació que tenim nosaltres, o sigui, un cop s'arriba a l'acord, preveu que al cap d'una setmana i mitja hi hagi una revisió. Per què? Perquè jo m'he compromès a no tenir més enfrontaments amb ell, però d'això s'ha de fer un seguiment, perquè si al cap d'una setmana estem una altra vegada i hem tornat al mateix, doncs això ha de tenir uns efectes també. Hi ha una primera revisió a les 3 setmanes i una segona revisió que ja tanca el procediment 3 setmanes després. Per tant, el procediment de seguiment d'aquesta conciliació dura un mes i mig. Si en aquest procés de seguiment se detecta que s'han complert els compromisos als quals s'havien adquirit, la Junta de Tractament pot proposar a la Comissió Disciplinària la suspensió de la sanció per motius de tractament. Que en el cas que aquesta suspensió, després hi ha tot un procediment automàtic, en el cas que aquesta suspensió no s'aixequi al cap de 3 mesos, ha de donar lloc a una reducció, a una minoració de la sanció. O sigui, són eines que es poden fer servir dins del procés de mediació o de conciliació
per aconseguir que tinguin efectes en el compliment de la sanció. I també directament en la reducció, o sigui, abans era una reducció automàtica per una suspensió, suspensió de la sanció d'aïllament, i després una reducció automàtica, però també es pot demanar una reducció d'aquesta sanció abans del seu compliment, també amb finalitats de reeducació i de reinserció social per una decisió motivada de la comissió disciplinària. A proposta de la Junta de Tractament o bé d'ofici. I ja crec que és l'últim, bueno, el penúltim, la possibilitat de la revocació de les sancions, que això reglamentàriament és més difícil d'encabir, però que els jutjats de vigilància, en concret el jutjat de vigilància penitenciària número 1 de Madrid, ho ha fet en tres ocasions, que és el 256 que està previst per la revocació d'aquelles sancions que s'han imposat d'una manera errònia, s'ha detectat un error en la imposició d'una sanció, bé perquè s'ha detectat que aquest intern no era possible que hagués comès aquesta infracció perquè la data que va cometre els fets estava en un altre centre, fets d'aquests importants que puguin motivar la revocació, doncs aquesta via de la revocació l'està fent servir el jutjat de vigilància número 1 de Madrid per revocar sancions a interns que han participat en processos de mediació. A los centres que depenen del Ministeri de l'Interior hi ha un servei de mediació que el porta a terme una associació ja des del 2005 i fan processos a diversos centres de la resta de l'Estat. Doncs bé, el jutjat de vigilància de Madrid diu que l'inter presenta recurs perquè no està d'acord amb la sanció i en les seves resolucions ve a dir que els fins de reeducació i de reinserció motiven que aquesta sanció hagi de ser revocada. És a dir, no entra en el que preveu el 256, que és que hi hagi hagut un error en la imposició, sinó que el mer fet que hagin participat en aquest procés de mediació i que hagin acordat tota una sèrie de mesures per evitar més conflictes, per tenir una convivència ordenada i per reconèixer la seva infracció, fa que això tingui tanta potestat o tant poderío com per acordar la revocació de la sanció. Les resolucions estan ahí, estan en el recull de la jurisprudència penitenciària i fins i tot en una en què un intern, o sigui, no va ser un enfrontament menor, sinó que un intern va tallar la cara amb un altre, amb una ganiveta, i a més va ser al menjador, crec que en una zona comuna, i el jutge va resoldre en aquest sentit de la revocació. I l'últim és un que ja havíeu apuntat també, que ho estem fent a quatre camins, que és si el procés de conciliació té èxit finalment, al cap d'un mes i mig se tanca amb èxit, si fa una nota meritoria que serveix també per cancel·lar les sancions anticipadament. I aquestes són les situacions que he trobat en relació a mediació i procediment sancionador. Gràcies.